reptes que té la història contemporània avui en dia és saber incorporar fonts noves a l'hora de fer les investigacions. I una d'aquestes fonts que encara no acaba d'assolir, que encara no acaba d'incorporar, són els còmics. Els còmics, per a qualsevol lector o per a qualsevol interessat en el tema, són un mitjà d'expressió, un mitjà de comunicació que ja està totalment acceptat a tots els nivells. Per un costat ha perdut part de la seva popularitat, però per un altre ha recuperat prestigi a nivell cultural i a nivell social. Per aquesta mateixa circumstància, el còmic com a recurs històric és fonamental, perquè ha recollit, durant tota la seva història, testimonis socials, culturals, ideològics, en qualsevol moment històric, en qualsevol país, sobretot en aquells països on hi havia un mercat editorial fort i consolidat. I aleshores tenim un testimoni ahir que hem d'explotar com a historiadors. La idea és això, treballar el còmic. El llibre Memòria i Vinyetes doncs, neix d'una iniciativa del Memorial Democràtic, l'entitat de la Generalitat que treballa la Generalitat de Catalunya que treballa temes de memòria històrica i bé, es van posar, com que tinc el blog historiacomic.com i llavors es van posar en contacte amb mi per ajudar-los a coordinar un seminari per una formació per professorat sobre memòria històrica i còmic perquè havíem fet una exposició sobre la revista En Patufet. Va funcionar bastant bé la formació i llavors em van proposar d'escriure un llibre, no?, que recollís una mica la idea. Llavors em vaig posar en contacte amb gent que conec del món del còmic, el Gerardo Vilches, l'Helena Massara i el Pepe Gálvez, per fer cadascun article sobre el Gerardo sobre la història del còmic, l'Helena sobre la memòria de la dona al còmic més memorialístic, per dir-ho així, i després el Pepe per parlar sobre el llenguatge del còmic. Llavors hi ha aquests tres articles, després hi ha un article meu també que parla una mica la relació entre memòria i còmic, i després la part més important del llibre, que són les propostes didàctiques. No? Són 11 còmics, on hi ha doncs, moltíssimes activitats per treballar una mica doncs, això, no? El període de Segona República a transició. Què còmic és? El llibre de David crec que té molt de trellat. Té molt de trellat el que ha llegit perquè crec que és una de les coses que són necessàries. Són temes, desgraciadament, encara pendents des de fa tants anys. I que ja va sent hora de que es deixa clar. Ha sigut una part de la història un poc amagat de sempre i el que ara els xics pues, puguen conèixer un poc més de prop el que va ser d'aquesta època crec que té molt de treball. Per altra banda, és evident que el còmic moltes voltes, com els mitjans visuals en general, ajuden molt més a la mandra que moltes vegades tenen la gent més jove de ficar-se a conèixer les coses. I també, per altra banda, crec que el dibuix, inclús millor que la fotografia o, diguem-ne, la imatge real, té una connexió més directa, en general, en el lector, crec jo. Perquè com és com més una... diguem-ne una opinió, l'opinió gràfica, que no és la imatge més grossera de la imatge real de la foto. I obres doncs, molt conegudes com El arte volar, El ala rota, el doctor Uriel, també del Sendo, que per això estic molt content que hagi pogut venir a la presentació, aquí a València també. I bé, també m'agrada molt que estigui l'Òscar Gual perquè ell té el llibre Vinyetes de postguerra, que és un plantejament una mica complementari a aquest. No? Aquest és a partir dels còmics, quina informació ens donen per aprendre història, diguéssim, i ell planteja al revés, no? Com fer servir el còmic com a font per entendre el passat, diguéssim. No? Llavors crec que pot ser interessant la conversa i a més l'entorn on ho fem, no? L'exposició Prietes les files, que parla
de la vida quotidiana durant el franquisme, doncs em semblava un entorn immillorable. Què tens sobre la guerra, acabada de guerra? El diari de Castilla és estigmatitzat, i aleshores els xavals el que més era anar a mirar les imatges. Primer miraven les imatges, miraven les notícies i després les il·lustracions de la publicitat, que els encantava. Jo, per exemple, en el meu treball em vaig centrar principalment en els còmics que s'editaven durant la postguerra, en la primera postguerra, en els anys 40, còmics que s'editaven precisament així, a València, els de l'editorial valenciana, com ara El Guerra o l'Antifaz, Roberto Alcácer i Pedrín, que eren còmics, evidentment, destinats a un públic molt general, un públic juvenil, molt jove, que en certa manera eren una mica ingenus, es notava en ells la falta de professionalitat dels autors i de la gent que estava al darrere, però al mateix temps eren còmics que reflectien perfectament el seu moment històric. Aleshores, són testimonis que hem d'aprofitar. I crec que el treball de David, en aquest sentit, és molt útil, perquè David ja ha fet el primer pas, ja ha fet la introducció per a que els historiadors i els professors encara ho tinguin més fàcil. Ell ens dona tota una sèrie de recursos, ja no només, com deia jo al principi, com a font històrica, sinó recursos docents per a treballar amb els alumnes. I aleshores això crec que, per un costat, ajudarà a aproximar-nos més a aquests alumnes que potser al principi siguin una mica reticents a endinsar-se en una lectura que no coneixen, però per un altre crec que multiplicarà molt els recursos i les ferramentes que el professor té a l'aula. Més o menys tot possible, estem comptant, però que tampoc tenim aquest concepte de veritat, no sé si ho sap, de mitjans. L'evolució que ha tingut la indústria del còmic, que al principi pues, va ser un mitjà que naix en els diaris, després passa a les publicacions periòdiques, setmanals o mensuals, ha fet que a partir de l'any 2000, per exemple, per ficar una data, han començat a aparèixer el que es diuen novel·les gràfiques. O sigui, i això als professionals ens ha donat la possibilitat de fer projectes més llargs, més seriosos, de poder fugir ja, diguem-ne, del públic més infantil o del públic juvenil i de alguna manera de poder fer projectes, diguem-ne, dedicats als adultes directament. Jo vaig començar com a col·laborador en revistes gràfiques, no? I ara som novel·listes gràfics, que vol dir que som com més importants.